Hola, soc Natàlia Colina, soc infermera escolar aquí a l'Escola de Jesuïtes de Cas. La nostra escola té servei d'infermeria escolar durant tot l'horari lectiu, des de les 8 del matí fins a les 6 de la tarda, de dilluns a divendres. Avui, per exemple, hem fet una xerrada de promoció d'hàbits saludables a quart de primària. La xerrada ha consistit en explicar-li allò que poden fer perquè ells siguin capaços de fer-ho pel seu compte, d'empoderar-los, sobre l'exercici físic, la seva dieta, hàbits que poden incorporar en el seu dia a dia, com per què s'han de fer, com poden fer-los, i molt relacionat amb el contingut que han treballat durant aquestes setmanes, per exemple, amb l'aparell digestiu. Els hi ha agradat molt i la veritat, sempre els hi obrim un torn de paraules, que ells puguin donar veu a les seves inquietuds i emportar-se alguna informació que els hi sigui molt útil.